Hola, peques, què tal? Espero que estigueu bé, ara que podem eixir un ratet, per almenys al carrer. Bé, doncs avui he tingut una idea, perquè com sé que tireu molt de menys tornar al col·le, perquè teniu un hortet escolar superxulo, el que cuidar, que cuidàveu, que regàveu, que collíeu, que plantàveu, ¿vale? Ara tot això no podem fer-ho. Entonces he pensat en fer el teu propi hort en casa, ¿vale? Plantar una planteta, d'acord? Anem allà. Què necessitem? El material que necessitem són 2 càscares d'aigua, ¿vale? Que li trencarem un poquet per dalt, ¿vale? I un permanent negre, cotó en pèl, llentilles i cigrons. Si teniu fesols o teniu algun altre llegum, també el podeu utilitzar, ¿vale? Jo com tinc llentilles i tinc cigrons, utilitzaré aquests dos, ¿vale? I un poquet d'aigua, ¿vale? Amb el rotulador permanent el que farem serà dibuixar en l'ou una cara divertida, perquè conforme vagi creixent la planteta, ¿vale? que simularà el moño, ¿vale? Entonces tindrà primer el moño punky, el moño un poc més llarg, el moño un poc més llarg, i quan ja se faci més llarg pues tindrà el moño superllarg, supertieso, ¿vale? I aleshores, primer que res, anem a agafar un trosset de cotó en pèl, el banyem amb aigua, ¿vale? Trosset xicotet, i el posem ahí en la base, que farà de base. Després agafem les llavors que volem utilitzar per a plantar la nostra planteta, que en aquest cas ens ha d'utilitzar llentilles, les col·loquem ahí damunt, pel foraet que hem fet a l'ou prèviament. Després posem un altre trosset de cotó en pèl damunt de les llavors i ara li tirarem un poquet d'aigua. Quan estiga el cotó en pèl sec, el regarem la planteta perquè creixi més, d'acord? Ara vaig a fer el mateix amb la planteta dels cigrons. Faig el mateix procediment. Prèviament li he fet un foraet a l'ou, a la càscara de l'ou, bany el cotó en pèl, el posem dins, poso els cigrons, que són les llavors, vaig a plantar, poso un altre trosset de cotó en pèl damunt, li tiro aigua perquè estigui banyadet, i molt important, les posarem a l'aire lliure si pot ser, perquè es pegui la llum i l'aire, i quan vegeu el cotó en pèl que està sec, la regueu un poquet, així també sereu responsables i tindreu cura d'una planteta, i veureu que se fa molt gran, i quan ja estigui molt gran, el podeu traspassar a una maceta, d'acord? Espero que us hagi agradat, vinga, adeu, un beset!